Només dos o tres qüestions. Una és que, coses que han anat sorgint. Una és que heu insistit moltíssim amb la idea d'estendre el parc públic, en molts casos no s'ha dit de lloguer, o sigui que s'està legitimant encara més que construïm habitatge públic perquè després es privatitzi, perquè això és l'habitatge públic per propietaris, és això. Però heu parlat moltíssim del parc públic, de fer parc públic, i en el fons, quan feu això, jo no sé si us n'adoneu que us poseu del cantó de la Cambra de la Propietat, perquè qui ens diu això tot el temps, això ens ho diu la Cambra de la Propietat i els APIs, el Col·legi d'APIs, estan totalment a favor d'estendre un parc públic de lloguer. Per què? Perquè en el fons aquí darrere d'això hi ha un mite i és la idea de que si augmentem l'oferta baixaran els preus. Aquesta és la idea que hi ha darrere. El que proposeu és fem més habitatge públic, hi haurà més oferta, baixaran els preus en general. Això és un mite i ens ho ensenya l'última bombolla. L'última bombolla de l'any 97 al 2007 es va construir com mai en aquest país, hi va haver-hi més oferta que mai i els preus van pujar com mai. El mercat de l'habitatge no és com el mercat dels tomàquets o de la fruita. És un mercat que funciona per expectatives i per això parlem de bombolla, perquè no es pot naturalitzar i pensar que és una qüestió d'oferta i demanda. I quan fem això, en el fons el que estem fent és una gran trampa. Perquè si en un país, que heu parlat del 2%, no, és un 1,5% a Barcelona, en una ciutat on tenim un 1,5% de parc d'habitatge públic, parlar que aquesta és la solució, parlar que la solució és fer-ho més gran, és fer trampa, perquè saps que no estàs atacant el problema fonamental, que és l'emergència habitacional que tenim a la ciutat. A Barcelona, i no és ara, i no només a Barcelona, però Barcelona és un cas paradigmàtic, el 30% de la població viu de lloguer, 30%, i això no és nou. Ja des de fa dècades, un terç de la població viu de lloguer. Aquesta població està escanyadíssima. Les expulsions es compten de forma quotidiana als nostres barris. És un problema que a més ens afecta de forma transversal. No només afecta als barris del centre, sinó que afecta als barris de la perifèria, afecta a Barcelona, afecta a Girona, afecta a Tarragona, a tota l'àrea metropolitana. Com deia una companya abans, és un problema de país. És un problema que afecta, que ara mateix significa que més de la meitat de la població catalana que viu de lloguer, més de la meitat, dedica el 50% del seu sou a pagar el lloguer. Si tu ets una força política que vols governar la Generalitat, saps que t'enfrentes a aquesta emergència habitacional. Per tant, quan tenim aquesta emergència, si ens estem fixant tant amb el parc públic de lloguer, segurament és perquè, i això és el que crec que heu fet avui diversos dels representants que esteu aquí, el que estem fent és evitar la patata calenta, que és la regulació dels lloguers, que és el que es comença a parlar a moltes ciutats del món. Es fa a Berlín, es fa a París, es fa a Nova York des de fa dècades, des de la postguerra, es fa a Los Angeles, es fa a tot el món. Com ha dit també una companya, el Codi Civil català ens permet desenvolupar una llei d'arrendaments urbans catalana, que ens diuen, o que us diuen, que és inconstitucional. Primer volem veure com a mínim la voluntat de desenvolupar aquesta llei. És una promesa incomplerta. I això s'ha dit que eren solucions màgiques i no són solucions màgiques, són solucions reals. Si els medicaments estan regulats, l'habitatge, per què no ha d'estar regulat? Si els carburants estan regulats, per què no hem de regular l'habitatge? Si tenim sanitat pública, tenim educació pública i tenim, en fi, una sanitat i una educació regulada, per què no hem de regular l'habitatge? Finalment, una altra qüestió fonamental, que és la qüestió de la durada. Ara em referia fins ara a la qüestió de regular els preus, que per cert, tampoc les pujades abusives no són màgiques. Al sindicat ens arriben famílies que estaven llogant per 700 euros i que els demanen ara 1.400 euros. Això no passa a tot arreu. Passa a Vallcarca, a l'Eixample, a Hospitalet, a Sant Cugat. Tenim un teixit veïnal cada cop més afectat per això, una població escanyada, i un problema, com deia, de país. I, finalment, la qüestió de la durada. Ha sortit diverses vegades, quan us heu referit a una llei alternativa a l'actual, tornar als 5 anys de durada més 3. Els que vivíem de lloguer, quan hi havia contractes de 5 anys, ja ho passàvem malament. Si, com dieu, els que esteu aquí avui a l'escenari, heu viscut de lloguer, sabeu que els contractes de 5 anys no són la panacea. Els contractes de 5 anys, en el fons, la qüestió no és la durada, la qüestió fonamental, que venim dient al sindicat des de fa temps, és la renovació. És a dir,
La renovació dels contractes és el que compta. Si, com passa ara, la propietat pot acabar el contracte unilateralment, sense donar cap mena de justificació, passat els anys de contracte, el que estem fent és garantir els drets de la propietat privada, no el dret a l'habitatge. El que garanteix la llei és la propietat privada per davant del dret a l'habitatge. Aleshores, el que necessitem és una llei que realment asseguri ja no només que els contractes siguin més llargs, sinó que la renovació, com estem dient al contracte, hi hagi una renovació a no ser que hi hagi una necessitat per part dels familiars de primer grau, és a dir, de fills o de pares, que necessitin aquell habitatge. Si no, no hi ha una necessitat real que justifiqui acabar el contracte. Finalment, només dir-vos, i això dirigir-ho al conjunt, que si no ho fan ells, ho farem nosaltres. És a dir, avui... És a dir, avui ens hem juntat aquí per tenir, aprofitant que ells estan en campanya, elles també estan en campanya, aprofitar una mica per sotmetre'ls una mica a la pressió ciutadana i que sentin el que estem vivint des dels nostres carrers, els nostres blocs, els nostres barris. Però ara el que en el fons hem començat, i ells ho saben, és un camí que no és un camí a curt termini, és un camí a llarg termini, però on necessitarem victòries ara i també a llarg termini. Per això us convidem, d'una banda, això ho ha explicat molt bé l'Andrés al principi, i acabo, Andrés, disculpa. Per una banda, activar-vos. Activar-vos significa venir al sindicat, organitzar, no només al sindicat, sinó també a les comissions d'habitatge que estan naixent a tots els barris de la ciutat i més enllà. Avui tenim uns companys i unes companyes que han vingut des de Sant Cugat per assistir aquí i donar-nos el seu recolzament. Activar-nos. Per què? Perquè ara ja ho estem fent, ja estem aturant pujades de preu. Hem d'aconseguir, com ens deien l'altre dia uns companys de Nova York, hem d'aconseguir que qui estigui afiliat no pateixi ni desnonament invisible ni pujada abusiva. Jaime, el que els representants m'han respectat, el sindicat m'està boicotejant. Vinga, va, Jaime. Finalment, i només dir-vos que, sisplau, afilieu-vos i animeu a totes veïnes, familiars, amics, a afiliar-vos, perquè hem de ser milers, i quan siguem milers, ja som 1.200, quan siguem milers ens hauran d'escoltar, igual que escolten a la Cambra de la Propietat, igual que escolten a la banca. Moltes gràcies. Gràcies a la Laura, a la Noemí, al Joaquín, a la Glòria, al Jordi i a la Vanessa, a tots els assistents. S'ha fet curt, espero que hagi estat amè, que hagi estat productiu, que haguem après, que hem compartit. Moltes gràcies a totes.